Hola, bones a tots i a totes. Avui portem un convidat molt especial, part de la segona temporada d'aquest projecte. Estem amb l'Adrià Codina, pèrit d'obres d'art, historiador d'art, I col·leccionista. col·leccionista d'art i també expert en gestió de patrimoni artístic, que també en parlarem. Exacte. Molt bona tarda, com estàs? Pues bé, molt bé. Molt content de que per fi tingui una entrevista amb gent jove, saps? Que sigui tu a tu i que sigui per parlar de l'art, del meu dia a dia, saps? Que normalment pues, l'entrevista me la fa una persona de 50 60 anys i pues, ara me mola més. Ara estic com més relaxat, saps? Perquè... Sí. No, I super. a més és això, en plan, a nosaltres quan se'ns va obrir l'oportunitat de poder gravar amb tu, ens ho vam pensar perquè és com algo tan allunyat de lo que és el dia a dia de la nova generació, que ens incloem nosaltres dins, deia, que ho vam trobar superinteressant i bueno, ja anirem parlant sobre els temes, no? Però tot el món del col·leccionisme, per exemple, és algo que veus al Discovery Max, però que realment existeix i és algo proper. Més del que ens pensàvem. Més del que ens pensàvem. Llavors, comencem una mica per posar en context a tothom. Per on vas començar? Que em sembla a mi que ens portarà una mica a inicis més del per què estàs en tot aquest tinglada, no? Llavors, tu vas començar als 17 anys, que jo sàpigui, col·leccionant, amb la teva primera obra d'art. Amb 17 anys vaig comprar un Ramon Cases, que és un artista, és el que està considerat el pare del modernisme català juntament amb Antoni Gaudí, és d'arquitectura i el Cases pues, de pintura i tal. I jo he tingut la sort, això sempre ho dic que ha estat un privilegi de poder ser descendent de Ramon Cases, llavors a casa pues, hem viscut rojat d'obres d'art. Llavors això des de petit m'ha fet ser una persona molt curiosa, o sigui, ser una persona que sempre m'ha agradat... Hi ha gent que passa de tot i després pues, se rebenten el patrimoni, que és el que passa amb el 99% de les famílies que hereden i a la segona o tercera generació després de l'artista volen anar a fer caix i s'ho rebenten tot. Llavors sempre és la persona pues, que he intentat pues, entendre què era jo, com és que havia arribat allí, saps? Els orígens i tal. Sempre que els meus avis o mon pare anaven a una exposició pues, els acompanyava. Vas tenir alguna facilitat pel fet de ser familiar o com? No, això sempre m'ho pregunten i jo entenc que costa d'entendre, vull dir, no és que mons pares o mons avis hagin dit 100.000 euros, comença un projecte, saps? Clar. No, o sigui, això no és així. Jo sempre dic, i vaig llegir una vegada un article que venen, o sigui, una noia que comprava i venia, per exemple, un boli, després del boli amb els diners que treia feia no sé què, i al final es va comprar una casa. I jo hi crec en aquesta filosofia i és el que vaig fer, saps? O sigui, Te vas aplicar tu mateix. Sí, me n'anava al mercat i pues, ma padrina primer pues, me comprava monedes per fer una col·lecció de monedes. Pues, quan vaig veure que se podia comprar en algun lloc, potser més barat i vendre, pues, vaig començar així, saps? I a poc pues, fent subhastes, primer treballava per eBay, després ja vaig obrir a Todo Colección, que és on tinc ara la gran pàgina, pues vaig anar fent gran la bola. Vull dir, no és que hagi tingut que anar a demanar diners en algun lloc o tal, però simplement, si saps fer les coses... Jo sempre dic que amb el món de les antiguitats sí que compro per vendre i tal, però amb el món de l'art sí que soc molt selectiu, o de la memorabilia, i compro sol el que m'agrada. Perquè és un requisit de que si no compraré, per exemple, un Antoni Tàpies, això sempre el poso com a exemple, pot valdre molts diners i me puc guanyar molt bé la vida venent un Antoni Tàpies, però mai el compraria perquè imagina't que l'Antoni Tàpies es passe de moda, què fotrem allò? El tindré girat de cara a la paret, saps? I no valdrà res, saps? O sigui, una inversió jo considero que ha de ser una cosa que et moli, que et motivi, que si no la vens o no la vols vendre, que la puguis disfrutar, no? Llavors, tu, quan veus una obra d'art, en quines característiques penses per com saber valorar o saber trobar el valor? Perquè al final, per exemple, pues això, si és depenent de quin artista, depenent de quina ubicació o quin context històric, bla, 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 no? Però al final també hi ha molta part subjectiva de, en plan, jolín, m'agrada, jo com a persona, m'agrada aquest dibuix o aquest traçat i no sé, com ho valores això? Jo, per exemple, segueixo, o sigui, cada dia rebo notificacions de tot el món, de les principals cases de subhastes, on estic subscrit, llavors jo vaig veient cap on van les tendències, el mercat, o sigui, l'interès. Si una peça, per exemple, un guant de Swarovski al Michael Jackson, original portat per ell, doncs
en una subhasta fa $140.000, a la següent subhasta fa 190 i després al cap de 3 anys fa 480, doncs sé que allò és una inversió, saps? I al final és estudiar, és consultar molts historials, vull dir, i és també mirar la tendència, pues, el que abans us comentava, no? Que potser pues, l'any que ve, per exemple, trauran la pel·lícula de la vida de Michael Jackson. Pues sé que això serà una inversió perquè tornarà a estar de moda, vull dir, se tornarà a parlar, saps? I al final que se'n parli és el que fa que les coses tinguin interès i que la gent pues, vagi a veure-les, o si més no comprin una peça d'aquestes, pues, que puguin anar a una exposició o que saps? Llavors, ara sí que entenc que ho tens tot més automatitzat, per dir-ho d'alguna manera, és més fàcil perquè ja tant estàs acostumat i saps moure't en aquest món com tens els contactes i una mica el nom que t'has... el mous en l'ambient... Però al començar suposo que devia ser molt diferent això, tot i la teva família està posada en el mundillo de l'art i tot això, dius que sí que t'han ajudat a nivell d'educació, però potser no tant a nivell professional directament, no? Bueno, a nivell professional ha estat una odissea, o sigui, ha estat... Estàs sol ante el peligro, saps? Perquè, vull dir, jo soc conscient que la gent que es dedica a aquest món, vull dir, els multimilionaris que inverteixen en art, la gent de les cases subhastes, que al final les cases subhastes són les que marquen els preus del mercat i el que la gent vol, vull dir, ho decideixen, saps? Vale. I bàsicament perquè poden especular amb elles i poden que l'interès sigui per unes coses o per les altres i tal. I llavors pues, és complicat, però per exemple quan vaig anar a Sotheby's, que vaig poder adquirir les 5 peces de roba utilitzades per Freddie Mercury damunt dels escenaris. Aquí en tenim sí, una? aquí tenim una, de fet és una de les més conegudes, és de la gira del Hot Space Tour i són samarretes pintades a mà i que se les va fer dissenyar a Freddie Mercury en rebuig a la primera censura que es va patir de la història amb un videoclip per Body Language, el llenguatge corporal per part de la MTV. Llavors, Freddie Mercury, com a denúncia amb això, va fer la gira americana i la va començar amb el vestuari aquest, que era pues, llenguatge corporal. Aquest no és tan explícit, però ni tinc un altre, que és el mono de cos sencer, pues, que és molt explícit i va molt en relació amb el que el vídeo volia dir. A mi me sorgeixen diverses preguntes aquí. Primera, quants anys tenies quan vas adquirir tot això? Aproximadament. Va ser el setembre passat, Vale. ara en tinc 22, tenia 21 en aquell moment, al setembre. Clar, va ser molt xungo perquè hi havia només 200 persones que podien assistir de tot el món a la subhasta aquesta. Va ser la subhasta amb exposició prèvia més visitada de la història. Vull dir, ja està, això si mai anem a Londres, Sotheby's està al carrer on hi ha totes les botigues Gucci, les botigues de moda més cares. Llavors donava, o sigui, la cua donava tota la volta, tota la illa. Els comerços cagant-se perquè no els deixaven que els clients entressin a la botiga. Vull dir, va ser una locura. I tu com vas poder accedir a aquesta plaça de les 200 per poder... Fent-me molt pesat. Vale. Aquesta va ser una. Vale, és bona aquesta. Potser vaig enviar 100 correus. Sotheby's és la casa de subhastes juntament amb Christie's més serioses de tot el món, vull dir, són els que mouen el cotarro i necessiten sempre sabien que aquí, per exemple, hi haurien molts pujadors que serien pujadors que es gastarien 3, 4.000, 5.000 euros, que serien particulars fans que potser no podien comprar una samarreta, però comprarien la tassa amb la que ell se fotia el cafè, saps? Va ser la primera i ja... La primera internacional, vull dir, d'aquestes heavies de Sotheby's i Christie's, les havia seguit en directe per internet i tal, i amb algunes havia pujat i tal, però no d'estar assistent. I clar, estar assistent amb multimilionaris, vull dir, el tio que va comprar la capa, la corona, que es va gastar una morterada de diners... Més o menys se pot dir... Se va gastar 2,5 milions i va comprar el més icònic que va haver-hi a la subhasta. El tenia al davant, després l'he conegut, és un tio que es diu Rafael, vull dir, tenim contacte, parlem i estic intentant poder arribar a un acord, saps, per poder col·laborar junts i també promocionar, donar a conèixer aquests elements i tal. Tens contacte tu, per exemple, amb algun subhastador? Perquè això pot arribar a causar problemes d'influències i tot això. O sigui, de Sotheby's no, conec amb alguns catalogadors perquè m'han ensenyat les peces i tal, però has de pensar que no viuen gràcies a mi.
ven gràcies als milions que els hi paga Sotheby's. Llavors, per molt de que puguis tenir amistat amb algun, que jo no la tinc, no aconseguiries res. Anirien a fer créixer la màquina perquè al final és més comissió que s'emporta ell, saps? Paguen en comissió, suposo, no? Sí. Déu-n'hi-do. I tu podries ser un subhastador? En plan, amb la teva experiència i amb els teus estudis? No pot ser de Sotheby's, però de... O sigui, a mi jo sempre dic que tinc diversos projectes, però un dels que dic, serà potser l'etapa final de la meva carrera, saps? M'agradaria tenir una casa de subhastes pròpia, perquè considero que és un negoci molt interessant, vull dir, que al final també formes part i marques també els preus de mercat de les coses, el que interessa la gent, vull dir, hi ha tècniques i tàctiques per fer... A Lleida? No, a Lleida no. És que la muntaries a Barcelona, a Madrid, o... Sí. O sigui, és una mica com tot, el que és art, has d'anar a capital perquè tiri, no? Vull muntar un projecte molt important a Barcelona, després també tinc una altra cosa pensada per Lleida, però també la meva idea en un futur és poder marxar a la costa de Califòrnia, que és on el tema artístic s'està movent tot. Sí. I què anava a dir? Ara que ja hem parlat una mica de la camiseta aquesta camiseta no està a la venda, o sigui, és teva i és teu perquè t'agrada i és de la teva propietat, però no ho trobareu a la seva pàgina web. No. Okay. A part són objectes que no es poden vendre en un portal web o així. De fet, ara la meva intenció amb això és... Jo, de fet, és que a la subhasta aquesta anava pensant que compraria un gatito xino de porcelana que sortia per 20 lliures i, pagaré $5.000, $6.000 lliures per tenir alguna de Freddie Mercury, saps? Per tenir l'essència. Perquè van recrear, o sigui, són uns genis del màrqueting, les cases subhasta aquests, van recrear la casa, o sigui, semblava que van fer els plans, semblava que estiguessis dintre, que Freddie Mercury t'hagués convidat, vull dir, tenies tots els plats parats, les cartes com si t'hagués invitat, vull dir, o sigui, l'experiència d'haver entrat a casa seva, saps? I dius, doncs m'emportaré un tros de casa seva. Però clar, això ja és un nivell extrem. Llavors, això va ser, portar 4 dies de subhasta, la subhasta durava 5 sessions, i cap dels 4 dies vaig aconseguir ni un sol lot, vull dir, subhastaven 12.000 lots i no vaig aconseguir res. I clar, llavors, al quart dia eren dies que me costava molt dormir i llavors vaig intentar trobar alguna cosa, perquè això sempre els hi passa, que se diuen els sleepers, que són les peces que els catalogadors de la casa subhastes o els experts no han sapigut identificar bé o el que sigui. Passen més desapercebudes. Sí, i llavors, per exemple, amb peces de roba els hi passava. Potser que perquè no podien reproduir la fotografia pel dret de propietat intel·lectual del fotògraf que l'havia fet o simplement al final Sotheby's se dedica a vendre peces de milions, vull dir, vendre una samarreta de Freddie Mercury és més el que hi treuen de publicitat que no això, vull dir que els catalogadors tampoc no van invertir allí un munt de temps. Això t'anava a dir, els catalogadors de Sotheby's no han pogut com has pogut tu. No, jo vaig fer això sí que és una feina que has fet tu i jo vaig fer una feina molt friqui, que no l'havia fet fins al moment, l'havia fet amb coses d'art, de dibuixos que m'agraden i tal, que se me dona molt bé catalogar, identificar, vull dir, recórrer als mitjans de l'època per trobar fotografies i tal, inclús me vaig fotre amb foros de Japó, de fans que penjaven fotos dels seus concerts, vull dir, i he trobat, vull dir, portades de discos on apareix amb aquesta samarreta, videoclips, enregistraments tant sonors com de vídeo de les... I no has pensat en posar-te uns pantalons apretats un dia i treure-la a passejar? Te l'has provat? No, i mira, amb això... I quan no miraves ningú? No. Hi ha molt fetitxista amb aquestes coses i de fet estic amb un grup de WhatsApp on hi ha compradors... No, on hi ha compradors que han comprat coses de Freddie Mercury. Hi ha gent que està tan boja, vull dir, revisant per dintre si hi havia pèls, guardant els pèls. Jo el primer dia quan me les van portar, això són samarretes Imperi que són així de... Vull dir, eren samarretes que hi va arribar un moment que estava cansat dels trajes ostentosos i va dir no, vull coses que siguin còmodes, que pugui suar i fora, saps? I estic segur que hi havia, o sigui, que els pèls que hi havia, i sóc una persona que en aquest sentit no me mola aquesta morbositat i tal, vull dir, els pèls que hi havia que me feien els vaig tirar al terra i no deixar-se, vull dir, no soc d'aquests o compren un catàleg i van a mirar a veure si hi ha una marca de bolígraf que segurament no l'ha fet Freddie Mercury, que l'haurà fet el seu assistent i ja se pensen que allò ho ha fet. Vull dir, al final aquestes coses
conec gent, per exemple, pues, que té pèls d'un artista, un metxon de pèls. Que sapigueu que al terra de so de Vis a Londres hi ha pèls de Freddie Mercury. o el xiclet mastegat per no sé qui. No, aquest tipus de coses... Com que creue una mica la línia, no? Potser de... Sí, bueno, inclús del respecte de l'artista, vull dir... I entenc que el fet de posar-te-la és més pel respecte a la memòria de l'artista, però tocar-la ho toques amb les mans, ho poses guants. Guants. Guants sempre. Sí, perquè has de pensar que són peces que valen diners. Sí, no? Bueno, vull dir que al final si porta les mans brutes, vull dir, la pots tacar i al final ja aquestes coses no pots fotre la rentadora, saps? Vull dir que... I què et anava a dir, ara que has comentat una mica això, lo de l'assistent, i ja hem parlat una mica fora de càmeres, també relacionat a l'assistent, però relacionat a les persones que hagis conegut tu que són properes amb aquest tipus de superestrelles, megaestrelles, com són aquestes... O sigui, com és, per exemple, l'assistent? Ho té molt pujat o... Bueno, no pujat, però en plan... Ja m'entens, saps? Són també unes... Per compromís no ho hauria de dir, però com que sé que no entenc el català i no d'això, l'assistent, vull dir, se té una mica cregut, perquè ha viscut gràcies a això, doncs després ha fet llibres, com fa conferències i tal. En canvi, el road manager, vull dir, la persona que els hi muntava les gires, que els acompanyava, que els hi muntava tot, una persona superhumil amb la que es pot treballar molt bé, amb el road manager, amb l'assistent personal també, però pues, és com una persona que, com que ha viscut gràcies a Freddie Mercury, pues, sí. Li té... Vull dir, és la persona que el dia que va morir li va posar la roba, saps? I tu li has donat la mà? Sí, a la persona que... Sí, vam estar dinant ara fa unes setmanes a Milà perquè vam tenir una reunió, vull dir... Sí, és Peter Filston, i és un tio pues, que és molt interessant parlar perquè sap tot d'on va sortir, és el tio que pagava les factures, vull dir que ho feia tot, li cuinava, feia tot, era com la madreta de l'artista, saps? Però entenc, o sigui, això és tot encarat molt a Freddie Mercury i tal, que suposo que és amb lo més famós que has treballat, no? Potser? Però fora d'això, també estem veient moltes coses aquí que no són de Freddie Mercury. Sí. Llavors, si ens permets, potser després fem algun plano per ensenyar que el puesto està molt xulo i ja ens diràs tu el que sí i el que no. O sigui, jo sempre, quan vaig començar la col·lecció artística com a tal, o sigui, el que no vaig a vendre, la vaig centrar en segle XIX, que era el que donava context per a les obres de Ramon Casas que he anat comprant i tal. Però llavors vaig fer un canvi de xip, que ara els museus s'estan començant a donar compte que potser és el canvi de rumb que han de fer, no? De fer un diàleg entre l'art del segle XIX, o l'art antic o modern, i l'art contemporani, no? Què vols dir amb això? I, doncs, per exemple, tenir contraposat un davant de l'altre una obra que potser és antireligiosa feta per un artista del 2023 amb una obra religiosa del segle XIX feta per Ramon Casas, per exemple, un retrat de la seva dona vestida de monja. Saps? Vull dir, suposo que no és tan fàcil com agafar i posar-ho, sinó que s'ha de buscar un contrast que a la vegada quadri una mica, no? Un missatge. Sí, vull dir, al final és trobar una història, un fil conductor. A mi m'hi va molt bé, soc una persona que m'agrada molt explicar i tal. Sempre m'ho diu, podria ser guia de museu, sol me falta això, saps? Però, no sé, trobo superinteressant que poder crear diàlegs d'aquests. Al final em nutreix perquè l'art aquest, o amb l'street art, que és amb un tipus d'art que ara jo estic molt posat, perquè m'agrada potenciar els artistes joves que creixen i que jo crec que poden tenir potencial a dins del mercat internacional, pues, és l'art que la gent veu al carrer, saps? I l'art del carrer, si el traspasses a la casa i la gent n'hi parla, al final és superinteressant. No creus que per l'essència, no, mira, si traspasses l'art urbà a una galeria formal, mira, no perd una mica crec que per l'essència quan fas una cosa que amb els Banksys els hi passa, per exemple, que és que agafen la paret, vull dir, se carreguen la casa que hi ha, o arranquen la porta de no sé què, o arranquen la tapa d'això. Això sí que és una forma de perdre la gràcia. És com si per exemple l'Aka Modesto, que fa art efímer i fa els matalassos aquests, jo me n'anés i rescatés algun d'aquests matalassos, no tindria el sentit, perquè aquesta peça ha estat fet perquè es destruís, no? Doncs l'street art està fet perquè es degradi i al final acabi desapareixent. Però si el mateix artista fa una obra, per exemple, els senyals que tinc del Modesto, els senyals trobats, doncs són senyals que ell les fa al carrer i després fa una còpia perquè quedi per la posteritat per casa, no? O algunes obres que directament jo li faig l'encàrrec de dir, mira, com que sé que això serà algo que se'n parlarà, que pot ser polèmic o que ha estat polèmic, vull que me facis l'obra també
amb això. Per exemple, vaig comprar del Juan Warks, que és un artista de València, li van censurar un mural que va sortir quasi a tot el món sobre el rei emèrit com estava fugado, i li van censurar, el van multar i tal, i jo li vaig encarregar que me fes una reproducció de l'obra, que al final l'havien destruït al carrer, però perquè perdurés també per la història, saps? I d'artistes així moderns o actuals, diguéssim, has parlat de l'Aka Modesto, però també veig un munt de lo que és conegut com Mont Mort, que almenys ho conec jo perquè a Lleida hi ha un grafiti superfamós, però veig que tens moltíssimes més obres que van més enllà del grafiti, sinó que és pues a quadro, no? Com aquell que diu. Sí. Llavors, quins artistes tens tu aquí a la teva col·lecció? Jo amb això sí que ho he intentat fer sempre, igual que amb la col·lecció d'art antic, és donar el valor, o inclús quan jo, per exemple, he estat també el director d'un festival, del Freedom Festival, i sempre m'ha agradat donar l'oportunitat de posar a la gent que comença, als artistes emergents, posar-los al costat de grans mestres. Llavors, tu agafar a un TV Boy, que és un tio que s'està guanyant la vida, vull dir, està treballant per marques de cotxes molt importants a nivell internacional, està guanyant molts diners, posar-lo al costat d'una Modesto, al final el que fa és que quan t'entrevisten perquè no sé què, del TV Boy i tal, ja estàs ensenyant a Modesto, saps? I al final és una bola que m'agrada, no? De poder donar l'oportunitat a ajudar els artistes a fer això. El rovell, mantenir el rovell. Ara ja fa bastant vaig veure com una notícia d'un plàtano pegat a una paret, no sé si era a Estats Units, un plàtano pegat a una paret amb una cinta americana, i com a que allò era art o algo que jo completament desconec, si la metàfora darrere d'allò, però no sé si quina és la teva opinió respecte a aquestes obres que van més enllà en plan de ser boniques, sinó que són com... No sé, se'n van molt, a la meva opinió personal, molt fora de lo que jo tinc entès com a art. O sigui, la pregunta potser seria on està el límit de lo que és art i lo que no. No pot marcar ningú, això ho tinc claríssim. Vull dir, jo no puc marcar els límits, tu els pots marcar per tu, però al final tot s'ha de respectar, és una opinió artística, vull dir, la gent s'ha de poder expressar, al final és la llibertat també de creació. I jo ho trobo molt interessant, vull dir, al principi me costava molt perquè estava molt enfocat, vull dir, sempre havia vist aquest art més clàssic, és el que tothom entenem com a art, però a mesura que obres els ulls, veus el mercat, vull dir, veus el que la gent vol anar a veure, els interessos, vull dir, les performances, per exemple, soc molt... Bueno, m'agrada molt, i a part soc amic de la Bella Azcona, que és una artista que se dedica a fer performance, la més famosa va ser que va agafar hòsties consagrades de missa, i va escriure la paraula pederàstia per denunciar tots els abusos que s'han patit dins de l'església, no? Llavors, aquest tipus de peces que potser són efímeres i tal, són interessants, que pots dir, és tan simple com unes hòsties, però bueno, estan consagrades, té un significat, té una càrrega, i segurament el plàtano aquest, si parlessis amb l'artista i t'expliqués per què ha fet això, vull dir, no és allò de venga, vaig allí i poso el plàtano i el clavo, o per exemple el Banksy, que va autodestruir en directe mentre estaven subhastant l'obra de la noia i el globo, vull dir, al final això, a part de màrqueting, que Banksy... No sé com funciona exactament, però estic convençut que Banksy no és una persona. Vull dir, sé gent que ha conegut a qui podia ser el que hi hagués darrere, però al final això ja és un negoci a nivell internacional on hi ha moltes influències, i vull dir, l'obra després de que s'autodestruís valia molt més que abans de que estigués autodestruïda, per la polèmica que ha generat allò. Que no és una persona, prefereixes a que són vàries? Sí, com un equip, diguéssim, no? Sí. Com una empresa. I aquí no es nota gent que en sap molt, que no és la mateixa persona que ha fet un quadre i l'altre o simplement ha usat una tècnica diferent i ja està. No, perquè al final Banksy juga amb icones, per exemple, les rates. Les rates que primer van començar a sortir per Londres, que després no sé què, tothom ho relaciona. Vull dir, també hi ha gent que fa Banksys falsos que no són autèntics, no autoritzats, i que la gent se pensa és un Banksy. Vull dir, al final... I Banksy tampoc, o l'empresa que pugui haver-hi darrere de Banksy, no denuncia i no es dediquen a perseguir la gent que fa exposicions no oficials. Vull dir, al final és com crear una tendència, una moda, que també els hi va bé que hi hagi gent que faci una exposició recreant coses que no són seves, inspirades en el seu, o que facin merchant d'allò.
al final sí. se'n parla, saps? I al final, suposo que com el propi artista deu ser com un ite, no? Un checkpoint de dir, tinc imitadors. Sí. Llavors, si em permets tornar una mica a tipus d'art i a tipus diferents d'art, com valorar-los i tot plegat. Ja saps per on va. Sí. L'art fet amb intel·ligència artificial. Què en penses? És art? No es pot considerar art? És completament subjectiu i jo no soc qui per jutjar si és art, no és art. Vull dir, al final, per exemple, Javier Mariscal, el que va fer el còmic del que jo tinc obra i tal, vull dir, també ha fet aquest tipus d'art digital que al final és un fitxer, és algo que no ho tens físic, però que ho disfrutes. Jo no sabria com disfrutar-ho, perquè jo sóc una persona molt materialista de poder veure les coses... Però una cosa és que sigui digital o no, que pots agafar un dissenyador i que te pinti algo digitalment. Fantàstic. Sí. Això, fins a un cert punt, tothom pot arribar a cabre-li al cap que allò és art. Però jo dir-li a la intel·ligència artificial, fes-me un quadre, amb una prompt, fes-me un quadre d'un plàtan, saps? Això què? És que, a veure, aquí també entra una mica la part de, en plan, l'artista, o sigui, realment l'art és com expressar les emocions, o bàsicament l'estat d'ànim en el que se trobi en un determinat temps l'artista, no? Pues fent-ho amb una prompt, no sé fins a quin punt... Avui en dia la intel·ligència artificial està molt avançada, però no crec que estigui avançada al punt de poder tenir el mateix criteri que un artista per decidir segons quines coses. Però estic segur, sabent com van les coses i que amb intel·ligència artificial, que no té a veure amb art, els avenços que s'estan fent, vull dir, amb els propers anys tindrem artistes que nosaltres pensarem que són artistes de veritat i que qui estarà fent aquell tipus d'art o dissenyant inclús l'estratègia comercial serà un... Sí, Banksy serà bàsicament un home que escriu darrere a un xat GPT, escriu... Al final, mira, jo... O inclús ni això. Tinc una persona per un projecte que estic intentant moure vinculat a la memorabilia que ha redactat un projecte, que normalment això ho faria una empresa especialitzada, un projecte de viabilitat econòmica per fer una exposició i el xat GPT ha sigut capaç de clavar-la, vull dir, sabent les despeses que et costaria de transport, de no sé què, d'il·luminació, vull dir, que al final la intel·ligència artificial està avançant en uns punts que és capaç de saber, si tu li dius que vols cobrar una entrada de $50 per veure aquesta exposició, sap per la repercussió que ha tingut altres experiències quan pots arribar a generar, vull dir, és una bestiesa el que et pot arribar a fer. Vull dir, molta més capacitat que un humà. Al final, els humans hi ha moltes coses que se'ns poden escapar i si hi ha, no sé, un robot que pugui agafar tota aquesta informació i donar-te-la al moment, vull dir... I ara ja, potser una mica més tirant cap al final de l'entrevista, podem fer un parell de preguntes que potser no estan lligades, saps? Però que se'ns van ocorrint. A mi se m'ha passat una pel cap, que és, abans hem parlat dels 2,5 milions per la capa que vas veure allí. És l'objecte més car que has vist subhastat, o sigui, o no. Hi ha... O sigui, vaig viure en directe la subhasta del Salvator Mundi, que és l'obra més cara del... I per quan es va... Ara t'ho diria 440 i pico milions de dòlars. Així per... No sé exacte la xifra, però sí, va ser... I de fet va ser una obra molt polèmica, que hi ha un documental de los Leonardo... Això ho compra un particular o ho compra una empresa? No, això ho compra un dels jeques més importants de l'Aràbia Saudita per especular i convertir-se en el rei del món. Vull dir, o sigui, no ho compra per disfrutar-lo, perquè l'hagués apassionat ni... Sí. Vull dir, el va intentar, van estar a punt, si veieu el documental, tampoc no us vull fer l'espoiler perquè és superinteressant. Veieu-lo? Sí. Però, vull dir, van intentar de posar-lo davant de l'obra més icònica de la història, que és la Gioconda de Leonardo da Vinci. Vull dir, estava programat, hi ha una setmana de l'exposició, no van arribar a uns acords, però estava programat de que estigués una obra davant de l'altra. Clar, això té un impacte i que aquest tio, vull dir, al final és poder. Que el Macron se reuneixi amb ell, que vull dir, dos tios superinfluents, que vull dir, al final, i amb l'art també hi ha política entremig. Bueno, clar, com a tot arreu ja. Sí. No te n'escapes. I una altra pregunta d'aquestes així sueltes, ara que també va inclús lligat a lo que és poder, o almenys influència, contactes, quin
quina és la persona més famosa que tens a la teva agenda de contactes? Què creus que més famosa? Clar, famosa tampoc no saps els seguidors exactes, no? Però què creus? Ja tens un contacte que diguis 100% és la persona més famosa que tinc a contactes? La més famosa, no. Però una de les més influents, que podria tenir el contacte de qualsevol persona, sí. Que és el Tacho Benet. Que és el que va dir, o sigui, el director de Mediapro, vull dir, és el que ara ha obert el museu de la censura a Barcelona, vull dir, té estudis de cinematogràfics a Los Angeles, vull dir, és un tio que amb un contacte estic segur que pot aconseguir el telèfon de qualsevol persona. Clar. Aquesta pregunta, per als que aneu veient els podcasts, és una pregunta que repetim a tots els episodis d'aquesta segona temporada, així que a veure si estàs al rànquing, al top, no? O sigui, gent coneguda en tinc, cantants i tal, però jo crec que és molt... O sigui, me pot ser més útil aquest contacte que al final tenir el contacte del cantant del grup no sé què, saps? I ara que has dit això del Museu de la Censura, m'has obert una pregunta que se m'acaba de passar. Opinió de la censura a l'art. Jo crec que ningú, vull dir, tot s'ha de respectar. I sóc de les persones que potser amb això me diuen no t'hauries de posar, però per exemple, quan aquí a Lleida que això ara despertarà una polèmica, mare de Déu, sortirem als diaris. Hola, veus? No, però sóc una persona que amb això sí que m'agrada molt... que diuen de fer la llei de la memòria històrica i tal, però al final, si esborres, si te dediques a esborrar, a guardar amb un d'aixòns i tal, vull dir, estàs censurant i deixes d'explicar una part de la història, no? I al final, Alemanya, per exemple, que són un país que ha estat molt, o sigui, que han estat molt curosos a l'hora de dir hem patit una cosa, els alemanys han sabut enfocar-ho molt bé i són els primers que t'expliquen les barbaritats que van passar, no? I en aquest sentit, aquí a Espanya i Catalunya, sí que som més de no, esborrem el passat, borrem tot el que no sigui de la nostra corda i això crec que no està ben fet, no es poden destruir tot l'art que es va fer, perquè, per exemple, això m'ha passat amb un cas particular, he estudiat tot el llegat d'un artista que va treballar i va fer els retrats oficials d'Alfons XIII. Quan després va haver-hi Francesc Macià i Lluís Companys va ser el que el van encarregar per fer els retrats oficials del Palau de la Generalitat. I quan va venir Franco, va fer els retrats oficials que estan penjats de totes les delegacions d'això. Llavors és un tio que treballa, segurament va ser molt intel·ligent, van haver-hi artistes que van decidir marxar i llavors van tenir, possiblement se'ls va acabar la carrera artística, és totalment respectable i tal, però si els franquistes en aquell moment no haguessin destruït els retrats aquests de Francesc Macià i Lluís Companys els podríem disfrutar, saps? I al final aquest tipus de voler destruir o apartar i tal, jo crec que no, al final s'ha de respectar tot i està molt bé de que les coses expliquin una cosa i no sé. No, vull dir, estic super en contra de que se censuri l'art i en tots els sentits, ideològicament, vull dir, per la religió i per la política, el que sigui. Això ja suposo que se podria estirar més la corda en si és difamatori cap a algú que a més està viu i li estàs causant problemes, potser sí que s'hauria de, però ja seria potser entrar en tema més legal i hauríem de parlar amb una època. Això, per exemple, a la Bela Azcona l'han denunciat molt, vull dir, des de la Fundació Francisco Franco, igual que el que va fer l'obra que si aneu al Museu de la Censura la podreu veure, que hi ha el Francisco Franco congelat a dins d'una nevera de Coca-Cola. Vull dir, tots aquests artistes reben moltes demandes, però al final el jutge que condemni per alguna cosa d'aquestes, vull dir, sortirà retratat per tots els diaris mundials, perquè marcaran un precedent. Vull dir, al final, jutjar un artista per la seva expressió artística és com bastant... no sé. Si s'apropiessin d'una obra, o sigui, agafes el Guernica de Picasso, que hi ha una fundació al darrere que pagues i no pagues la propietat intel·lectual, ja tindrien per empurar-te, saps? Però si al final estàs fent alguna cosa abstracte, no tens amb què agafar-te. I ja passem a les dues últimes preguntes. Sí. Que ja són una mica més de... Ara veuràs el format, ¿vale? Que són, primer de tot, què preferiries? Perdre tota la teva col·lecció i no poder-la tornar a comprar, tornar a recuperar de cap manera? L'has perdut? O perdre una mà? Hòstia, és una pregunta molt xunga, Home, que et faci dubtar molt ja és heavy. No, però perdre la mà.
O sigui, perdre la mà, o sigui, no m'importaria perdre la col·lecció perquè em podria crear una altra. O sigui, no vull perdre la mà, no vull perdre la mà. O sigui, preferiries perdre la col·lecció i... Perdre la col·lecció i quedar-me amb la mà, òbviament. Sí, però bueno, he tingut els moments de dubtes. És una pregunta normalment... Tots els periodistes me fan les mateixes les preguntes, però com que ara parlem entre col·legues, quasi, les preguntes són diferents. Els periodistes. Vale. I tinc una altra que potser em sembla més interessant. Preferiries tenir 1 milió d'euros nets sense problemes amb Hisenda a la compta al banc? Completament usables? O sigui, afegir-los a la teva compta al banc o poder conèixer, fer un sopar i poder conèixer bastant íntimament a 10 persones de la teva elecció. I parlar amb ells, tenir temps de comentar una mica. Tenir el sopar. Si fos una persona, 1 milió d'euros. Te diria que continuaríem el sopar. Sí? I a qui voldries conèixer? No ho sé. Posem que hagi d'estar viu. Sí, doncs per exemple, saber qui hi ha al darrere de lo de Banksy, vull dir, m'encantaria, perquè seria... És com, per exemple, ara vull conèixer a l'Osvald Aulèstia, el major falsificador de la història. Són gent que al final te donen claus, quan parles amb ells i els analitzes, si no només escoltes i tens... Jo m'agrada molt parlar, vull dir, sabria que treure'ls d'informació que me pogués ser útil per després guanyar el milió d'euros, saps? Vull dir... Bueno, també suposo que és molt interessant, sí, ja no és només una obra, sinó que tens la ment de l'artista que ho ha creat i veure el seu talent. Pues fins aquí les preguntes així ràpides que teníem preparades i fins aquí l'entrevista. Esperem que us hagi agradat. Només que donar un petit obsequi. Sí, abans de marxar, t'he de fer entrega de... valiosíssimes i que es revaloritzaran amb el temps. Stickers. Enganxines de 100 Summer Days, 100 dies d'estiu. Totes per tu, les pots repartir, em pots empegar, pots fer... Pots empegar amb un Banksy. No, però el que sí que faré és donar-los a diversos artistes d'art contemporani que conec que fan obres d'art amb enganxines que van recollint i tal, o sigui que algunes d'aquestes passaran a formar part d'una obra. Estaria xulo. Si avisa'ns, exacte. Si ho fan, que et diguin alguna cosa, ens avises. I bueno, abans d'acabar, ara t'he vist la camiseta. Que això és de la tienda d'empenyos de Discovery, no? Sí, l'estiu passat vaig estar a Las Vegas i estava sortint de Las Vegas quasi amb un matorral de sol i vaig voler anar a veure què era jo, no? Què és el que... Perquè jo de petit m'agradava molt veure tots aquests programes dels guardamuebles, no sé què, i clar, m'han portat una decepció perquè és tot fals, vull dir, o sigui, allò que ells deien, no lo sé ric, parece falso, es falso de verdad, es falso de verdad. Lo sé ric és falso. Sí, és un plató i al final allí l'únic que et venen, si la gent hi pot anar, podrà comprar samarreta, podrà comprar una tonteria de no sé què, però que no, vull dir, no hi ha el que se veu al programa. Bàsicament. Sí. Pues bueno, dit això, ara sí que sí, despedim Nosaltres ens despedim ja. Nosaltres ens despedim de l'episodi, espero que us hagi agradat. Que l'hagueu disfrutat i deixem la càmera per tu que despedeixis l'episodi. No, jo simplement dic que he estat molt a gust, que espero que la gent, a partir d'haver entrat en contacte una mica més amb l'art, pues que l'entenguin o el vulguin entendre i saber pues, que se pot conviure amb art també, no? I introduir-lo a les vides, no? Que també això dona felicitat i ja està. Simplement això, que m'ha agradat molt i que m'he sentit molt còmode fer l'entrevista. Moltes gràcies i fins al següent episodi. Adéu. Adéu.